ho estic fent en horitzontal I no en vertical. Vale. Però... tenim les estrenes. Bueno, no he arribat a tenir. Oh, vaja. Pantalla guapa? Ah, no, però és que ara no tinc un altre clar. Ara, cosa increïble amb el teclat. Increïble, increïble. És boníssima. No, com està la Ofi Full així. Fotoscore, eh? Guarda llanta. Edites directament això.